Calla, cor, deixa només un instant de repetir, incansable, jo vull, jo desitge. Sigues, cor, només un instant, etern, llum. I per a recitar el primer poema necessite així a Maria i a Txelo per a que m'acompanyen recitant el Totes les meues dones. Maria, Txelo i jo estem fent recitals per ahí, per la comunitat de Gloria Fuertes i altres dones fortes i necessite l'ajuda d'elles per a fer-ho. Ja? Totes les meues dones tenen cura de mi. Totes elles són dins de l'ombra que m'acompanya. La soñadora, la temorosa, la que lluita, la feble, la mestra, la passional, la tendra, la malenconiosa, la criatura. Totes elles, peixos d'un immens mar. Totes les meues dones em tornen a parir a cada tren d'alba. Donant color i forma al meu ésser. Cadascuna acudeix en el moment adient per recordar-me que no navegue sola. Totes elles, mars d'una immensa terra. Quan honre les seues presències, tot allò em festeja i puc donar gràcies d'estar immensament viva.